El Ministeri d'Ocupació i Seguretat Social es farà càrrec de la rehabilitació de la façana de l'edifici de sindicats de Lleida. Al març, l'immoble va patir un despreniment que va obligar a acordonar la zona. La subdelegada del govern, Imma Manso, s'ha reunit avui amb representants dels sindicats, usuaris de l'edifici, per donar a conèixer els treballs que s'hi duran a terme. Manso ha destacat que el Ministeri iniciarà a principis de juny la rehabilitació per la urgència que corria aquesta actuació d'acord amb el perill que suposa pels vianants. Les obres consistiran a retirar les peces malmeses de la façana i s'acabarà amb un arrebossat. A la part de color blau de l'immoble se substituiran també les peces danyades. La subdelegada ha recordat l'interès que té el Ministeri a tancar l'acord de permuta que hi ha pendent amb la paeria, interessada a quedar-se a l'edifici i cedir als sindicats un solar a la zona de Copa d'Or. De moment, les obres de rehabilitació s'allargaran uns 2 mesos i tenen un cost de 50.000 euros. El que voldria recordar és que des del Ministeri d'Ocupació i Seguretat Social hi ha un interès en fer la permuta d'aquest edifici amb l'Ajuntament. Hi havia un acord en el qual es deia que signaria un conveni a principi d'aquest any, cosa que no s'ha fet i que se faria aquesta permuta d'aquest edifici per un terreny al polígon Sur 5, on l'Ajuntament es comprometia a fer un nou edifici com a màxim d'un preu de 3 milions d'euros.